Així es veu la Mola des de la teulada d'un dels edificis més emblemàtics de Terrassa, la Casa Alegre de Sagrera. Aquests dies s'està reformant la coberta i és que al febrer es van desprendre unes teules que han provocat filtracions d'aigua de pluja. Les obres duraran un mes i no afecten l'accés de vianants a l'immoble. És una de les notícies d'avui dimecres, però també els parlarem de més temes, com ara la celebració del Dia d'Europa. Els hi expliquem de seguida, tot just després del sumari. Terrassa comptarà el curs vinent amb una àmplia oferta d'estudis de formació professional. Es podrà triar entre més d'una seixantena de cursos, 5 dels quals s'ofereixen per primera vegada a la ciutat. Un edifici municipal de la plaça de Can Anglada ha estat distingit per la seva eficiència energètica. L'immoble disposa de mecanismes per l'estalvi d'energia, fent-lo més respectuós amb el medi ambient. El Leitat dona el seu fons documental a l'Arxiu Històric. El material data de 1905 a 2008, des del seu naixement com a condicionament terrassenc fins al desenvolupament del centre tecnològic. Demà dijous se celebrarà el Dia d'Europa. Terrassa, però, ha avançat aquesta commemoració i aquest dimarts el Saló de Plens ha acollit un acte amb la presència del portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duch. La crisi de les institucions europees, cada vegada més lluny dels ciutadans, ha estat molt present als parlaments de Duch i de l'alcalde Jordi Ballart. Institucional d'Europa. Terrassa ha avançat dos dies la celebració del Dia d'Europa amb una conferència a la Sala de Plens aquest any a càrrec del portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duch. Duch ha parlat del moment de crisi que viuen les institucions europees i de la importància de les pròximes eleccions, de les quals per primera vegada també en sortirà un president de la Comissió Europea. Mitjançant les properes eleccions europees, els ciutadans disposaran amb el seu vot d'una arma potent per decidir l'orientació ideològica de la propera Comissió Europea, del seu programa de govern i sobre la personalitat de qui haurà d'assumir la responsabilitat de tornar a col·locar la Comissió Europea en l'espai central que ha perdut en aquests anys de crisi econòmica i política. L'alcalde, que ha reconegut un cert descensís europeu, ha apostat per un continent socialment més fort, transparent i pròxim als ciutadans. Aquí trobaríem les arrels d'un notable descensís amb la idea i amb el projecte d'Europa, en la incapacitat i en la manca de voluntat de construir de veritat una Europa de la gent. L'Europa dels mercats és evident que no serà mai la pàtria de les persones. I el repte és justament aquest, és avançar cap a una unió política. L'acte institucional commemora el 9 de maig, el mateix dia, però de 1950, el ministre d'Afers Exteriors de França, Robert Schuman, va proposar la creació d'una Europa organitzada per a unes relacions pacífiques. La declaració Schuman està considerada la llavor de l'actual Unió Europea. L'acte ha acabat amb la interpretació de l'himne d'Europa a càrrec d'un quartet de corda del Conservatori de Música. D'altra banda, l'Ajuntament completarà els actes commemoratius amb la projecció el dia 14 al Cinema Catalunya de la Pequeña Venecia d'Andrea Segre i amb l'espectacle de George Steiner, La idea d'Europa, el dia 23 a la Nova Jascaba, interpretat per Òscar Intente. La formació professional té cada vegada més demanda. Per aquest motiu, Terrassa ampliarà l'oferta d'aquests estudis. El proper curs s'impartirà més de 60 especialitats. D'aquestes, 5 es faran per primera vegada a la nostra ciutat. Terrassa comptarà el curs que ve amb una àmplia oferta d'estudis de formació professional. Es podrà triar entre més d'una seixantena de cursos, comptant-hi cicles formatius de grau mitjà, superior i programes de qualificació professional inicial. N'hi ha 5 que més que són novetat i que s'ofereixen per primera vegada a la ciutat. A l'Institut Santa Eulàlia n'hi trobem 3. Un d'ells és el cicle de grau mitjà Videodisc, Joc i So, que se centrarà en la preparació de sessions d'animació musical i visual. D'altra banda, també es podrà cursar el nou cicle superior de producció d'audiovisuals i espectacles que busca formar nous emprenedors en el món de l'audiovisual. Per últim, el Santa Eulàlia incorpora el cicle de grau mitjà instal·lacions frigorífiques i de climatització que, juntament amb instal·lacions de producció i calor, configuren la possibilitat de fer els dos cursos en 3 anys. Un altre nou cicle de grau superior és el de màrqueting i publicitat, que s'estudiarà a la Fundació FIAC.
Pel que fa als programes de qualificació professional inicial, els PQPIs, el curs que ve s'afegeixen als estudis d'auxiliar d'hostaleria que oferirà l'Escola Cultura Pràctica. Les preinscripcions s'hauran de fer entre el 13 i el 24 de maig per als cicles de grau mitjà i del 27 de maig al 7 de juny per als de grau superior. Un edifici de Can Anglada ha estat reconegut pel seu nivell d'eficiència energètica i respecte al medi ambient. Es va construir el 2010 a la plaça de Can Anglada i acull universitaris en règim de lloguer. L'edifici ubicat als números 8 i 12 de la plaça de Can Anglada ha estat distingit pel seu alt nivell d'eficiència energètica. El reconeixement, una etiqueta de classe B, l'emet l'Institut Català de l'Energia. De fet, és un dels dos únics edificis de Terrassa amb aquesta distinció. No n'hi ha cap, però, amb classificació A. L'immoble es va construir l'any 2010 i té 12 habitatges destinats al lloguer per a persones del món universitari. És promogut per la Societat Municipal d'Habitatge. L'edifici destaca per una bona colla de mecanismes que permet l'estalvi d'energia, fent-lo més eficient i més respectuós amb el medi ambient. Disposa d'un bon aïllament sonoritèrmic, incorpora un sistema centralitzat de calefacció i aigua calenta alimentat per calderes d'alt rendiment i energia solar. Recupera l'aigua de la pluja per al rec d'horts comunitaris, té mecanismes d'estalvi a totes les aixetes i ofereix calefacció per terra radiant, entre d'altres mesures. El conjunt de totes elles permet un estalvi de fins al 44% en emissions de CO2. La mediació escolar és una forma alternativa de resoldre conflictes sense la intervenció dels professors. Alumnes voluntaris faciliten el diàleg i l'acord quan hi ha problemes. Avui alguns d'aquests mediadors s'han trobat a la Casa Bauman per intercanviar les seves experiències. Una trentena de joves d'entre 12 i 18 anys d'edat han participat aquest dimecres a la trobada de mediadors i mediadores escolars que organitza l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu de la reunió és el de propiciar l'intercanvi d'experiències entre els participants. Els instituts Montserrat Roig i Joaquima de Badruna estan portant a terme un projecte de mediació escolar per promoure l'aprenentatge vivencial. La trobada s'ha fet a la Casa Bauman. Amb aquesta activitat es pretén aconseguir un major coneixement entre els joves mediadors i mediadores d'aquests instituts i afavorir que comparteixin les seves experiències. També es vol donar valor a la cultura de pau com a eina per a la resolució de conflictes. La mediació escolar és una forma alternativa de resoldre conflictes dins els centres educatius i la realitzen grups de joves voluntaris estudiants dels propis centres. El seu paper és el de facilitar el diàleg i ajudar a establir acords i compromisos conjunts, cedint el protagonisme a les persones implicades perquè elles mateixes trobin les possibles solucions. Els hi dèiem al començament, l'Ajuntament està fent obres de millora a la Casa Alegre, però només a la teulada de l'edifici. Mentre durin els treballs, la Casa Museu continuarà oberta al públic. Des d'aquest dilluns, l'Ajuntament està reparant la coberta de la Casa Museu Alegre de Sagrera. L'immoble va patir al febrer un despreniment i va perdre algunes teules que provocaven filtracions. Ara s'estan reposant les peces i fent altres actuacions de manteniment a tota la teulada que evitin en el futur l'entrada d'aigua de pluja. Els treballs no afecten l'accés dels visitants ni interfereixen amb el normal funcionament de l'edifici. Les teules de l'equipament són de microformigó i fibra de vidre de forma romboidal i de diversos colors. Configuren un mosaic característic. Per poder mantenir l'aspecte original de la coberta s'han hagut de fabricar 50 peces blanques, 25 rosades i 25 de gravetes que permeten fer les reparacions necessàries i disposar de teules de reserva per si són necessàries més endavant. A més, es conservaran els motlles per si calgués fabricar-ne més. Tot i que els treballs previs van començar fa unes setmanes, les feines a la teulada tenen una durada prevista d'un mes i s'han adjudicat a Construcciones Emilio Sánchez e Hijos, Societat Limitada, per prop de 20.000 euros. Una família de Sant Cugat podria denunciar a la Diputació de Barcelona per no senyalitzar prou bé la zona de pícnic del torrent de l'Escallola, al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. El seu fill de 7 anys va caure per un desnivell de 4 metres i va haver de ser ingressat 10 dies amb ferides greus al braç, la melsa i el fetge.
Una família de Sant Cugat estudia denunciar la Diputació de Barcelona per les deficiències en la senyalització de la zona de pícnic del torrent de l'Escaiola al Parc Natural de Sant Llorenç. La família alerta de la manca de seguretat de la zona després que el seu fill de 7 anys caigués per un desnivell de 4 metres, fent-se ferides greus que el van portar a estar 10 dies ingressat a l'UCI del Parc Taulí. Hi havia un desnivell molt gran, jo estava amagat i estava massa a prop del lloc de cuinar i de menjar, segons el meu pare, saps? Jo considero que no estava prou protegit, val? I que estem parlant just al començament de la segona esplanada i dels primers fogons. El diumenge 21 d'abril, l'Adrián passava un dia d'esbarjo amb altres pares d'alumnes de l'escola Alpinà de Valldoreix. Després de caure pel desnivell, va ser intervingut d'urgència per salvar-li el braç i la melsa. A causa del cop amb una pedra, també va patir una hemorràgia interna i danys al fetge. L'empresa que gestiona la barbacoa és la mateixa que dirigeix el restaurant La Mola, però no té responsabilitat del lloc de l'accident. La Diputació de Barcelona és qui gestiona el Parc Natural de Sant Llorenç. La Diputació, que ja va contactar amb els pares per interessar-se pel cas, ha delimitat temporalment la zona. Atendre els infants amb més i millors serveis dins i fora de l'escola amb projectes alimentaris i pedagògics. En això treballa la cooperativa Més Eficiència Social, una iniciativa que ha sorgit d'un grup de professionals del Vallès, Barcelona i Baix Llobregat i que aquest dimarts a la tarda s'ha presentat a Terrassa. Més Eficiència Social proposa oferir una alimentació ecològica i de quilòmetre zero a les escoles públiques, acompanyant de monitores formades en psicopedagogia que també puguin atendre nens amb trastorns cognitius, de dèficit d'atenció o hiperactivitat. Els beneficis de la cooperativa es reinvertiran en beques de menjador i en el banc d'aliments. L'acte de presentació s'ha fet a Foment de Terrassa i ha comptat amb la presència de Joan Costa, coordinador del projecte, representants de les banques ètiques Fiari i Oñarri i exregidors com Isaac Albert o Ramon Arribas. A més, l'economista Susana Martín Belmonte, autora del llibre Nada está perdido, ha fet una conferència sota el títol Una altra economia és possible? La cooperativa està ubicada al Parc Audiovisual de Catalunya. Partien com a favorits i no han decebut en els pronòstics. Els nedadors del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón i José Antonio Marí, van arrasar dissabte al Campionat de Catalunya Open de Natació Adaptada. Van guanyar totes les proves que van disputar, emportant-se cadascun 4 medalles d'or. Excel·lent actuació dels nedadors del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón i José Antonio Marí en el Campionat de Catalunya Open de Natació Adaptada, que es va disputar dissabte a Sabadell. Com era de preveure, tots dos van complir amb els pronòstics que els situaven com a favorits i es van imposar en totes les proves que van disputar. Gascón va penjar-se la medalla d'or en les 4 proves que va nedar. Sens dubte, el seu millor resultat va ser en els 100 metres papallona, on la garenca va aconseguir la mínima pel campionat del món de Montreal al Canadà amb un temps d'1:10:44. Gascón també va vèncer en els 50 metres papallona i en els 50 braça, proves en què la terrassenca va establir dos nous rècords d'Espanya amb un crono de 32:89 i 38:32 respectivament. La seva última medalla d'or va arribar en els 50 metres lliures amb un temps de 29 segons i 44 centèsimes. Per la seva banda, Marí també va imposar-se en les 4 proves que va disputar. El nedador valencià de Natació Terrassa va acabar primer en els 100 metres papallona, amb un registre d'1:02:74, en els 100 lliures amb un temps de 57 segons i 86 centèsimes, i en els 50 metres lliures i braça amb un crono de 26:41 i 34:70 respectivament. Nova cursa d'atletisme a Terrassa. Aquest diumenge, 500 corredors han participat en la primera edició de la cursa California Sports. Javier Ojeda, del Club Sansi, i Ninfa Estela Chávez van ser els primers en recórrer els 5 quilòmetres de la prova.
Bon temps, bon ambient i, sobretot, ganes de córrer. Aquests ingredients han fet de la primera edició de la cursa California Sports l'última en afegir-se a les proves populars que es fan a Terrassa tot un èxit. Més de 500 persones han pres part en aquesta competició celebrada diumenge entre la prova sènior de 5 quilòmetres i les tres curses d'entre 400 i 1.200 metres dirigides als més petits. La sortida i l'arribada es trobaven davant de l'establiment California Sports al carrer Tren de Baix. Els corredors havien d'afrontar 2,5 quilòmetres en sentit ascendent, passant per la Rambla d'Ègara i finalitzant la part més dura del recorregut fins al capdamunt de l'avinguda de Josep Tarradellas. Com era de preveure, la victòria s'ha decidit en la baixada meta i pràcticament en el darrer quilòmetre, quan el trio d'atletes que encapçalaven la cursa ja arribaven a la plaça del Doré. Al final, Javier Ojeda, del club La Sansi, ha fet un canvi de ritme que cap dels seus dos companys de viatge han pogut seguir. Ojeda ha completat la prova amb un temps de 16 minuts i 7 segons. L'agarenc Bartolomé Serrano, del California Sports, ha passat en segona posició a 4 segons del guanyador, mentre que el podi l'ha completat Fernando Chamorro, de la Unió Atlètica Terrassa. En categoria femenina, el triomf ha correspost a l'atleta de Paraguai resident a Terrassa, Ninfa Estela Chávez, amb un crono de 19 minuts i 52 segons. Les terrassenques Carme Ballesteros i Anna Cos, del California Sports i del Corredors.cat, respectivament, han acabat en segona i tercera posició. Ja estem esperant a la tercera meta. I no deixem l'atletisme, però parlem de la modalitat de triatló. Diumenge es va celebrar l'Extrem Man de Salou, una prova que incloia 1,9 km de natació, 90 més de ciclisme i 21 km finals de cursa a peu. En aquest exigent competició hi van participar un total de 1.300 triatletes, entre ells 42 del natació, Cicles Morenito. De la representació garenca cal destacar la cinquena posició aconseguida per Lluís Vila en la prova masculina, amb un temps de 4 hores, 24 minuts i 15 segons. Vila es va quedar a només 12 segons del quart lloc. En la prova femenina també s'ha de ressaltar l'actuació de la terrassenca Tabita Caballero, 13a de la general, amb un crono de 6 hores i 31 segons. La també triatleta de natació Patricia Domínguez i Mireia Rodríguez, amb Ariana Coll, van acabar entre les 20 primeres de la general. L'atletisme té cada vegada més aficionats. Els més petits, però, acostumen a preferir altres esports, com ara el futbol o el bàsquet. Per introduir-los en el món del running, el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa organitza cada any unes jornades d'iniciació. Les pistes de Can Jofresa van ser dissabte l'escenari de les jornades d'iniciació esportiva en atletisme que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Prop de 400 nois i noies d'educació infantil i primer cicle de primària procedents de 33 centres escolars de Terrassa i de la comarca hi han participat. Aquesta activitat, una de les més multitudinàries del Consell i de les més esperades pels infants, constava de diferents proves atlètiques adaptades a les edats dels participants. Així doncs, aquests joves atletes van poder disputar curses de velocitat, salts de llargada i en perxa, llançament o circuits on havien de posar a prova la seva habilitat. Aquesta jornada, que va comptar amb la col·laboració tècnica de la Unió Atlètica Terrassa, s'havia d'haver celebrat a l'octubre, però es va suspendre per la pluja. Aquest cop, però, el bon temps va ser un bon aliat dels participants. La propera activitat del Consell Esportiu tindrà lloc aquest dissabte al torrent de la Batzuca del Parc de Vallparadís. Una gimcana adreçada a infants d'educació infantil que els aproximarà a les curses d'orientació. En l'EITAT ha donat el seu fons documental a la ciutat. El material inclou llibres, fotografies o pel·lícules del període entre 1905 al 2008. Una documentació que és que el condicionament terrassenc ha cedit a l'Arxiu Històric. El Centre Tecnològic L'EITAT ha donat el seu fons documental a l'Arxiu Històric de Terrassa. Aquest dimarts s'ha signat el conveni. La documentació correspon al període 1905-2008, gairebé 100 anys des del seu naixement com a condicionament terrassenc fins a la seva constitució i desenvolupament com a centre tecnològic. Inclou 1.010 capses que contenen llibres de comptabilitat, una biblioteca tècnica, fotografies, pel·lícules i negatius, a més de mapes i plànols relacionats amb la producció de la llana i amb els edificis i aparells de l'entitat.
Aquest volum de documents ha suposat un any de feina a l'equip responsable de la seva catalogació. La part més important de les empreses és precisament aquella en què es mostra i es manifesta allò que produeixen o quin és el seu servei. I en aquest cas és, sens dubte, la sèrie documental més valuosa, que és el que s'anomena els informes tècnics. Aquests informes tècnics, que des del número 1, que els tenim doncs aquí, l'any 1906, en aquest cas, fins a l'any 2008. Això vol dir prop de 200.000 informes tècnics realitzats pel laboratori tècnic de l'acondicionament terrassenc, d'acord? I són tots, no falta res. Tant des de l'empresa com des del propi Ajuntament s'ha destacat que aquest fons documental no només recull la història del Leitat, sinó d'una època i d'uns valors encara vigents i necessaris. Aquí va implícitament també lligada la història de totes aquelles persones, d'aquelles entitats, d'aquells empresaris, d'aquelles juntes directives, d'aquells clients i de tots aquells que en el decurs d'aquests 100 anys han format part d'aquesta entitat. Per tant, això va més enllà del que és una entitat o una associació pròpiament dita, sinó que és una part d'una història viva que forma part, un bocí, de la nostra història, de la nostra ciutat. La història del condicionament és també la història recent de la nostra ciutat, la d'una Terrassa que durant un segle va créixer i va progressar gràcies a una indústria tèxtil potent i que amb la creació del condicionament doncs, va apostar clarament per la qualitat i per la recerca. El Centre Tecnològic Leitat és actualment el més gran de Catalunya, compta amb una plantilla de 240 persones i una facturació de 18 milions d'euros. Aquest dimarts a la tarda, el Cinema Catalunya ha acollit la projecció de la pel·lícula Maktub. El film és l'òpera prima de Paco Arango i està inspirada en l'experiència d'un nen canari víctima d'un càncer i que el director va conèixer en un hospital. L'acte tenia un caire solidari, ja que els guanys de les entrades es destinaran a beques d'estiu per a famílies afectades per la crisi i que no puguin participar en les activitats de l'Esplai, la Llar Sagrada Família i el Cau Sant Pau. La projecció forma part de les diferents activitats que ha organitzat la parròquia de Sant Pau per celebrar el seu 15è aniversari. Abans de veure la pel·lícula, la doctora Mireia Valero, metgessa de família al CAP Sant Llàtzer i professora de la Universitat Pompeu Fabra, ha ofert una conferència. Hi ha un risc de cremar-se per centrar-se en els problemes. Doncs amb aquesta notícia tanquem l'informatiu tarda d'avui. Poden seguir la informació local i comarcal al terrassadigital.cat, al Facebook i al Twitter i als butlletins horaris de la Ràdio Municipal de Terrassa. Tornem demà. Que vagi molt bé.